El Imperator! Vicentium Dinarum Hace la següent... de Beniarjorum. Si digueres Beniarjorum no caldria ficar el D, perquè Orum vol dir correcte. de Beniarjó. Ai, pues mira. Vincentium Vincentium Beniarjorum. Beniarjorum. Ahí estaria. Dinarum Beniarjorum. Bona vesprada. Bona vesprada. Encantats de saludar-li. Ave. César. De los Linares. que van a locutar. No, exacte. A pasar un bon rato. És que anem a passar un bon rato, te saludem. Que el tema d'avui està relacionat amb els romans també. Serà precís. Ja. Però quina pregunta fas? Avui de manera més col·lateral, tangencial, però en aquest cas, per a ser just, hem de dir que aquesta cruel forma del que parlem avui de solucionar problemes no la van inventar els romans. Això sí, els romans li van agarrar el gustet i la van practicar durant tota la seva existència. I estic parlant del desplaçament forçós de poblacions someses. Ho feien per molts motius, per exemple, per represaliar. O sigui, estàs tocant més collons, veuràs, te'n vas d'ahir. Tu eres una tribu o una ètnia, te represalié i... Però ni tribu. Amb els hebreus van fer això. No paren tocar els collons. Si Jesucrist, l'altre, no sé què, tot era el rotllo, i ala, a fer la bicicleta. I se'ls van endur. Després teníem també, perquè venien com a esclaus. Mira. Això va passar en Cartago, que no es podien veure, allò era un veí d'estos que fica reggaeton. Es va fer més mal que una pedrera. Sí, i va dir, pues ara, tots els cartagineros... Amílcar, que té nom de xocolate. Exacte. Entonces, ¿a estos qué els feren? Els vengueren com a esclaus? A tots. Els cartaginesos estarien un cartaginès de l'època com a esclau. Els romans eren el Real Madrid i Cartago era el Barça. És que ahir n'hi havia disputa. I dic tot això perquè el 22... He dit el 22, com si parla en castellà. El 22 de setembre de 1609, el marquès de Caracena, virrei i lloctinent de la ciutat i el regne de València, que tu dius, la targeta de presentació d'este home, com seria, Com la d'un pilotari basc, saps què te vull dir? Pot clavar tot això. Desplegable. Publicava l'ordre d'expulsió dels moriscos del regne. Esta serà la primera ordre d'expulsió contra els moriscos dels regnes de la corona hispànica, de tots, i la més costosa, tant pel nombre d'afectats com per les seves conseqüències humanitàries, demogràfiques i econòmiques. Però, Vicent, un preguntat. A aquestes persones, els moriscos, estaven així, les persones... En sa casa. Que estaven en sa casa. Per quin motiu? O sea, què adujeron? Hi ha dos causes. La primera, no té ninguna que buena la que feien els romans. Una religiosa, es feia ràbia que estos senyors no foren cristians. A part d'aquesta religió que vinga amb la meua, seria... De fet, en 1492 van expulsar tots els jueus per la mateixa raó i ja va suposar una sangria humana, però no de dir és que se'n va la gent, no, és que se'n van anar els millors. I en aquest cas també n'hi havia un motiu geoestratègic que ara parlarem durant el programa. Vale, molt bé. Això és del cautivo, ja ho agarra jo pel programa de la pel·lícula. Ai, perquè venia bé per la... Claro. Sí, ens ubica. Per la anem per ubicació, molt bé. Com diria Jack el Destripador. Primer de res, que se'ns omple la boca de parlar dels moriscos i de vegades... Jack el Destripador. Anem per parts. Bueno. Vinga. No coneixia el xiste, la xicona, mira-la, està ahí vaquejant-se. Molt bé. Qui són els moriscos? Que se'ns omple la boca i de moriscos. El meu poble és una rondalla. Claro, i en Oliva crec que és una filà, i si no en Oliva en Benigànim això ho sabrà Sílvia. Definim conceptes, Vicent. Amb la conquesta de la ciutat de València i la fundació del regne, se'n posa en marxa una nova entitat política, però la majoria dels musulmans no se'n van. Se'n van de les ciutats, perquè en les ciutats es torbaven i se'n van al camp. De fet, moltes rendicions musulmanes es feien a canvi de poder fugir de les ciutats pacíficament i fer-se vassalls de senyors nobles. O sigui que se rendien, però dir, arreglem-ho, anem al camp, que nosaltres som de Tonyar i ja està. I tu a la ciutat i jo al camp. Exacte. De fet, era tan important la població musulmana en el regne de València que, segons els estudis del grup Arca, de Ferran Esquilache concretament, s'indica que la llengua més parlada en la baixada mitjana al regne de València no és ni el català, ni el castellà, ni l'aragonès, és
l'àrab. Cap llengua romans, per No, tant, l'àrab, però perquè eren majoritaris. Hi havia molta Clar, més no, gent. molta més gent. Havien estat visquent així 13 segles, no anaven a ser majoritaris. Claro. A estos musulmans que es queden vivint així, els diem i els coneixem pel nom de mudèjars. Mudèjars en castellà, mudèjars. Vale. La paraula donarà nom també a un estil arquitectònic i a l'autovia que va de Sagunt a Saragossa. Muy bien. Bé, això Muy bien. és un nom aprofitat com el porc, hasta el rabo. Vale. Això també passarà a Castella. Per exemple, a Granada, les capitulacions de Reis Catòlics amb Boabdil contemplaven que allí anava a quedar-se la població granadina, anaven a mantenir la seva religió, anaven a mantenir la seva llengua i anaven a mantenir les seues costums. I van ficar ahir a governar a Granada al cardenal Cisneros. Jo, personalment, Cisneros no me cau bé. Me cau millor Mendoza, per lo del conyac. Però bé, ahí estava Cisneros. És bon conyaquet. Tens raó. Posats a cardenal, jo també soc de Mendoza. De Mendoza. Total, què li diuen a Cisneros? Mira, tu fes el que pugues, però deixa-los ahí tranquils. I Cisneros que va dir, sí, home, ah, veuràs tu. Tranquils els deixaré jo. El tio, primer que res, es dedica va fer una purga en les biblioteques granadines en les que va cremar més d'1 milió de llibres musulmans. I ahí entra a l'Alcorà, entren llibres de poesia, entren llibres de medicina, entren llibres de ciència, d'astronomia, d'astrologia. Això va carregar tot. I després li han ficat el nom a d'una de les seccions de la Universitat d'Alcalà, que dius, buf, pues igual molt congruent no és la cosa. I carrers i places per tot arreu. Però bé, crema llibre, i entre cremar llibre i cremar llibre, pues també crema persona, ja que estem, no? Pues, vale. El que va fer Cisneros va ser... O sigui, que era inquisidor. Era inquisidor, però ara parlarem d'això. El que va fer és dir, bueno, m'han dit que es convertisca pacíficament, no m'han dit que no els coarte, no? Aleshores va agarrar els prohòmens, que diuen, de musulmans de Granada, els va tancar a la presó, va pegar 2 tundes, ahir ben pegades, i ha dit, ara aneu a... o els va pagar, també n'hi ha suborns, i ha dit, ara aneu a fer que tota la comunitat es passi al cristianisme. I ahir, en el moment en què aquests mudèjars passen a ser cristians, és quan apareixen els moriscos. I així tindríem els primers moriscos de la península, que són musulmans convertits al cristianisme, però de forma obligada, diguem-ne. Clar, no? és que es convertien, però es convertien de boqueta i realment creen en l'altre. De boqueta vol dir que ells tenien altra creença, això era una cosa per sobreviure perquè no els... Ells a casa eren musulmans. Molt bé. Fora de casa no eren musulmans. Tenien papers cristians. De fet, n'hi ha llegendes per ahí que diuen que l'arròs al forn que se'l van inventar els moriscos perquè es vegueren menjant porc. Jo no ho sé, però qui l'hagi inventat... Ole! Mis dieces. Mis dieces també. Si no nevero, ben trovato. Anem al cas valencià. Així no és Granada, els moriscos, els mudèjars viuen ahí en el camp, seguint en la misèria, però vivint ahí. Però sí passa que entre 1519 i 1522 tindrà lloc la primera Germania. Que dius, pa què? Pues mira, per ficar-li nom als carrers principals de les ciutats. Això, ja es passeig. En Gandia, el passeig de les Germanies, això serà gran. Fonamentalment va ser per això. Va ser per això. La primera Germania és un moviment de difícil catalogació, perquè comença sent una cosa i acaba sent una altra, com jo els dissabtes quan era jovenet. Tampoc tenim molt de temps per explicar-ho. Bueno, un altre dia. Això. La fase més radical de la Germania va ser quan es va estendre fora de la ciutat de València i ahir els mudèjars van patir molt. Perquè els mudèjars, els camperols, els tenien mania. Per què? Perquè eren els vassalls de senyor i fent el que ara diríem un esquirol. Dir, jo estic que no vull ser vassall i tu estàs menjant-te tot el que diu el senyor. Jo, siervo de la gleba. I tu encara treballes més barat que jo. Home, per favor. Ahí està. Aleshores, que mos apugen el jornal. Van anar a per ells durant la Germania. Es reventava. Sí, realment no era una qüestió religiosa per la qual els agermanats no volien saber res d'avui. També, però no era principalment religiosa, és que es tocaven moltes collons que ells no pogueren dur a terme les seues reivindicacions camperoles perquè els altres se lo comien tot. Però els altres tenien que menjar també les persones i donar menjar a les famílies. La qüestió és que es perseguiran. Sobretot en zones com la Safor, com la Marina, van a perseguir a estos mudèjars i el que van a fer era batejar-los. A batejar-los, de fet... Però no s'havien convertit ja. No, això era en Granada. En València encara estava per fer-se. Se coneix el cas en Gandia, que es van ficar una fotracà dins d'una quadra i es van batejar una granera.
Ui, a granel, batejos a granel. Mullaren l'àvia beneïda a la granera i feren un escampar. La Germania va ser aplastada per el Carles I este, ¿vale? Acabarà fart dels valencians i li dirà a la seva viuda... Mira, a veure, la viuda de son pare. Era a la viuda de son pare... De Carles I. De Carles I, que Ferran el Catòlic. Del seu abuelo, perdona. El abuelo. La viuda del abuelo era l'amant del net. Ahí n'hi havia un... No sí, fots. No. Sí. Esta era si Rosa havia casting Volies tu. Ahí va ser molt grossa. Era la germana de Foix. La germana de Foix. I la germana de Foix li van dir, arregla-ho. I dir, pues mira, vaig a preparar els arbres de Nadal. I va començar a penjar gent per tots els arbres. Però centenars i centenars. I no ne tenia mai prou de penjats allí. Total, està penjada gent... I Carles li diu, i què fem amb els conversos? I l'emperador es queda pensant, diu, hòstia, diu, estos no volien batejar-se, els han batejat, jo què faig? Diu, mira, correcte no és, però ja està fet, el que està fet ja està fet. I l'emperador pensa encara més i diu, joder, si ara estos estan batejats i altres no, pues tindran enveja. Dic, mira, saps què? Els donem a tots per batejar i au. I aleshores, de repent, d'avui per demà, tota la població mudèjar que vivia en el Regne de València és convertit al cristianisme, sí o sí. I què passarà? Pues que es convertiran en moriscos i aleshores el que faran serà ser moriscos, vull dir, ser musulmans dins de casa i ser cristians fora d'ella. De cara a la galeria, fora de casa. A granel. Que doble vida, també. Conversiones a granel. Aquestes persones, no? Quina angoixa, perquè, clar, fora de casa havien de... Clar, perquè si no es pillaven... I clar, els matarien. Per això s'ho devien olorar. No, sí, a veure, ells eren musulmans des de casa. I fora de casa eren pues, el que intentaven dissimular-ho. També és de veres que allò... Tampoc anaven a missa tots els diumenges. No, però on vivien tampoc és que estaven vigilats. Vull dir, la població cristiana era mínima. Si estaven enmig del camp... Imagina't des de la Marina, que si ara te costa anar a la Vall de la Guard per fer-te una roset, imagina't en aquella època, saps què t'he vull dir? Imagina't, pujar allí en carro... Pujar allí en carro, a peu. A peu, sí. Total, dius, ja està, no? Uns musulmans, eren musulmans tapats, no, perquè legalment la seva situació canviava i això va suposar una altra tragèdia, però què parlem de la Inquisició? La Inquisició no perseguia jueus, la Inquisició no perseguia musulmans, la Inquisició és el tribunal de la fe cristiana, és a dir, la Inquisició només pot perseguir cristians. Mentre els musulmans són musulmans, no pot perseguir-los la Inquisició. En el moment en què se'ls considera cristians, sí. I ahí va començar, quan va començar la cosa... Si fan una heregia, sent musulmans no poden fer una heregia. Però si són cristians i practiquen l'islam en casa... Ara he pillat el sistema. I com els van fer cristians de colpe repente, sense avisar-los... A golpe de decreto. Vinga l'herejía. A la hoguera con ellos. A la parrilla, sabe mejor. Pues no se'n van fer de parrillaes, de moriscos ahí... Bueno, en fi, una barbacoa argentina era jo. Però dels autos de fe ja parlarem un altre dia. Aleshores, què va passar? Va passar que les terres valencianes eren el lloc amb la màxima concentració de població morisca de tots els regnes de la monarquia hispànica. 1/3 de la població total. 2/3 més i fem un litro de cervesa. Saps què t'ho vull dir? El problema era religiós. Hi ha moltíssima població, clar. Clar, però moltíssima. I què fas? Te la carregues? Ara veuràs. El problema era religiós, sí, us he dit, era religiós, però hi ha un altre problema. Ole, això que sona són els Pirates del Caribe. Correcte. Però jo no vaig a parlar dels Pirates del Caribe perquè no n'hi ha una cançó que es diga Pirates del Mediterrani, no n'hi ha. No n'hi ha. Si l'haver hagut, l'haver posat, però no. Però feu-se compte que són Pirates de Perací. Pirates de Perací, que són molt més antics i són molt més cruels que els Pirates del Caribe. Les coses són. Home, que li ho diguen a Cervantes. Exacte, mira, ahí està. Que li ho diguen a Cervantes. El tema és que els pirates assaltaven, i la costa valenciana està plena de testimonis d'aixòs assalts, com per exemple les Torres de Guaita, assaltaven constantment les torres valencianes. I des de la corona es pensava que podien rebre en un moment donat el suport dels moriscos valencians, que eren pràcticament un exèrcit, per poder-se rebel·lar contra el rei i inclús permetre una nova conquesta. Però n'hi havia proves d'això? No, era... Per si un cas, estos salien en els pirates... I ja està. I el Felip III, que no era el gabinet més esmolat del caixó, ja li pegava voltes al nano de tirar-lo fora. De fet, en 1599, el Felip III es va casar en València. Va vindre així a fer el bodorrio. ¿vale? Ah, sí? Una boda real? Realment una boda. Realment una boda.
Així en València, fixa't, i des d'aquell moment quasi que... Home, en el Miquelet farien en la catedral, no? Perquè la poder real té que ser a la catedral. Ja estava fet. I així és... Amb qui és... es casava, aquest home? Amb Margarida d'Àustria. Margarida d'Àustria. Mira. Una delegació de nobles va anar i ahir entre... en el còctel, ja encara no havia començat el còctel. En el convit? No, antes del convit. Antes de sentar-se. Tu és que últimament no vas a bodes. No, però abans de sentar-se antes de la boda abans del convit drets. fas una picadeta. Exacte. I un brindis. I ahir hi ha restaurants que diuen que no donen casall hasta després perquè la gent se pica fina filipina. Però bueno, que ahir estaven en 2 casalles dins i li diuen els nobles, che, mira, tio, Felipe, no m'ho facis desgraciats, que estos miserables mos treballen les terres pràcticament de baix i aquest preu no té que voler treballar molt ningú. I el Felip interès de dir és que és la nostra mà d'obra. No volien que els llançaran perquè els necessitaven. Claro, i el Felipe, que estava ahí ja llevé 2 xupitos de tequila, diu, bueno, deixa que m'ho pense. Però no va ser un deixa que m'ho pense, ja teniu raó, ja passarà, no. Deixa que m'ho pense, que no ho tinc massa clar. I va tardar 10 anys en pensar-se-ho. Caramba, sí que... I als 10 anys, eixe 22 de setembre que estàvem parlant, va fer públic el decret que ordenava l'expulsió dels moriscos. No va ser improvisat. Era listo. Antes de firmar el decret... No diu que va estar 10 anys pensant-seu. Sí, però... Improvisat. No va ser. No pensant-se va pegar a la conclusió de no vull que se'n quede cap. I què va fer? Primer que res va fer un cens. Es va censar a tots per saber quants n'hi havia. Sí, home. Sí? I se n'anà a la Marina allí, un per un. Està Mohamed, la seva dona Fàtima, no sé quantos, sí. I quants xiquets tenen? Sí, home, sí. Sí, va fer una, allí... Els funcionaris del rei es van dedicar... Per favor, ser funcionari del rei en aquella època... Jo prefereix ser funcionari ara. En aire condicionat i tot. Què collons? Bueno, perdoneu, en els instituts no hi ha aires acondicionats. Cierto es. Total, que va fer això i va enviar 3.000 soldats de diferents terços per a que controlaren el procés. I aleshores, el tio es va dir que se'n tenien que anar a partir en 3 dies a partir de l'emissió de l'ordre en el seu poble. Ahir per almenys va tindre trellat, perquè t'ho imagina't, que emet l'ordre en València i ahir en la Vall de la Guard arriba el correu 25 dies després... Ja havien passat els 3 dies, havia d'acoplar-se a quan cadascú rebera la notícia. De no susto en plazo, que es pugui complir. Els moriscos podien endur-se tot el que pogueren transportar, tenien que deixar la casa, tenien que deixar les terres i la quantitat d'or i d'argent havia d'estar sotmesa a un control, això sí. I hi havia també o sigui que no se'l podien endur tot. No, tot no. I n'hi havia una sèrie de ports als quals acudir. Vinaròs, València, Dénia, Xàbia o Alacant eren els únics llocs per a poder eixir cara al nord d'Àfrica. A veure, estava la família morisca allí vivint en la Vall de la Guard, conreant els seus armelers o oliveres o les persones allí en els bancals aquells que només pujar al bancal, això. I si ja arriben la guàrdia de corps d'este... Sí, de Felip III. Era Felip III, però de Felip III dient-li que de la nit al matí han de moure... En 3 dies agafa el que podeu i anar-se de la terra d'ells, dels seus iaios, de iaios... Sí, així n'ha va ser. D'avui per a demà. La veritat és que una de les històries que... Però aquestes persones com reaccionen? No se sublevaren. Bueno, hi hagués hauria de tot. Ara vaig. Bueno, i se n'havien d'anar a una d'aquestes destinacions d'aixòs ports que deies. Tenien que eixir de Vinaròs, València, Dénia, Xàbia o Alacant i havien d'anar a Oran, Alger o Tunis. És com el ferri, però en xungo. Exacte. He posat aquesta, és el coro del Nabucco, els esclaus hebreus, estos no són hebreus, són moriscos que foren conduïts, igual que els hebreus per Nabucodonosor, foren conduïts per l'exèrcit fins a estos ports. Els primers, almenys, ho foren a Xina, anaven als pobles, els agarraven i en fila de 2 o de 3, jo què sé. Els muntaven en els vaixells i au. Ara veureu-lo fort, aquesta em fa molta gràcia. La flota la posava la corona. Sí. Però, barcos. Però tu t'havies de pagar el passatge. Damunt les persones... Te tiren de ta casa. Sí. Te fan pagar corriendo, que te venen una 4 coses, pujar al barco i t'has de pagar el viatge. Sí. Ai, quina crueltat. Que se'l cobrarien en farina, o se'l cobrarien en armeles, o vet a saber, perquè aquelles persones... Més l'or, la plata, la casa i les terres, que ja els havien llevat. La qüestió és que els primers viatges es fan de manera molt ràpida. Però aleshores comença a arribar rumors fundats, no infundats, fundats, que molts d'ells
no arribaven a orar perquè es tiraven per la borda, es pegaven una palissa, es tiraven per la borda, que quan arribaven a orar es pegaven una palissa i es portaven tot el que duien, que les dones eren violades, que els xiquets eren fets esclaus, i aleshores des de les zones amb més població va començar a haver el que tu havies dit, revoltes. Clar, perquè corre el rumor, no pugeu al barco, que ha pujat el meu amic Ahmed, i l'he passat això i això, i els que estaven així dic, no puja al barco, que me violen a la dona, que tiren per la borda, me maten directament. Així me quede. Aleshores va començar a haver revoltes. Les més grosses foren a la Mola de Cortes i a la Vall de Laguar. De fet, la Vall de Laguar va resistir allí mogolló fins que va tindre lloc, es van reduir a tots. Els moriscos no tenien permís per a durar més, no podien durar més, estaven desarmats. I es van refugiar en el Cavall Verd. El Cavall Verd és un cim que n'hi ha a la Vall de Laguar, en el castell de Pop. I això va ser l'última batalla. Es conta la llegenda que Melleni, que era el seu líder, no tinc clar si era ell o la seva dona, van tindre una visió profètica de que vindria un cavall verd a salvar-los. El cavall verd no va vindre, igual va vindre blanc i negre i no van donar compte, però verd no va vindre, perquè no n'hi havia encara. I diu la llegenda que tots els moriscos que resistien allà dalt del cavall verd van preferir llançar-se pel penya-segat del cavall verd i morir-se que esperar que digueren els cristians, que els feren esclaus, que els torturaren o que els enviaren cap allí. Es despenyaren, es suïcidaren. Això diu la llegenda. Se suïcidaven abans que no els feren mal. Si és una llegenda i no va passar, jo te puc garantir que el que degué passar degué ser pitjor. Es passarien per les armes. Exacte. Sí, si no se llançaven voluntàriament... Per a que ens fem una composició de lloc. Xifres. Van ser expulsats vora 118.000 moriscos d'una població valenciana de 275.000. 200 nuclis de població no tornaren a ser habitats. Se van quedar mireu, perdoneu que parle sempre de Beniarjó, però Ausiàs Marc era el senyor de Beniarjó, Pardines i Vernissa. Pardines i Vernissa van desaparèixer amb aquesta expulsió i han tornat a ser poblades. Ara són partides del poble. Zones de la Safor, de la Marina, del Comtat, de la Vall de Cofrents, necessitaren ser repoblades. Repoblacions que en molts casos foren forçoses, a més. No venien voluntàriament. O sigui, que obligaven a gent a anar allí a repoblar? Obligaven a cristians a anar allí a repoblar. Entre estos pobladors hi hagueren molts mallorquins, això ho sabem, en Tàrbena, Parla en Salat, en la Safor, en la Marina se fan molt bones embotí, molt bones sobrassades, precisament per això. Vale? Al no haver moriscos, els camperols cristians hagueren de sometre's a la voluntat dels nobles i pagar rendes totalment abusives. És a dir, si en algun moment es pensaven que anaven a eixir guanyant amb l'expulsió dels moriscos, van eixir perdent. La desfeta econòmica als casos valencians va tardar en recuperar-se de 3 a 4 dècades, se calcula, o sigui, una vida, i la desfeta humana, clar, va ser la pitjor, perquè per decisió d'un rei, un polític, un terç de la població valenciana, ojo, di valenciana, eren tan valencians com els que van arribar amb Jaume I, perquè València abans de Jaume I no existia i des de que Jaume I arriba, els que arriben en Jaume I són valencians, però els que estaven així també. Clar. O sigui, són tan valencians que doncs un terç de la població valenciana va desaparèixer. Conclusió. Digue-ho, vostè. Les expulsions no són bones. Clar. No són bones. Ni sobrava ningú en aquell moment, com l'economia després es va encarregar de demostrar, ni sobra ningú ara. I veient això, i veient el panorama que hi ha, per exemple, a Gaza, al Mediterrani amb les pateres, a Can Nostra, en alguns casos que hem vist per Múrcia, que hem vist, un es pregunta, i què hem avançat? En esta burrera, no gens, Vicent. Poc. Clarament. Lo que havien començat en el jijijaja... Bueno, però també n'hi ha temps per a tot, per a parar-nos a pensar i per a reflexió. Això que a vegades hem parlat, que la història no estudia el passat. Al remat, la història el que està estudiant és el present. Perquè tot el que vos he contat ho apliquem a Gaza i val. Ho apliquem a les pateres i val. Ho apliquem a les persecucions en Múrcia, que no m'arriba com es diu. Elegido. Elegido també. No ho sé, no me'n recordo el nom. I mos val. És dir, nada nuevo bajo el sol. I és el que hi ha. Odi a l'estranger, odi al diferent. Però, quan a més trobi que així en la nostra terra valenciana hi ha una estima cultural, diria, íntima, sí, i cultural, i vinculada
a lo que diguem moros, claro, el millor sentit de la paraula. Claro, és que així, quan una cosa és bona, diguem, això és dels moros. Ui, això és dels moros. Però després ne veiem a uno i és que... Bueno, jo treballo amb molta gent marroquina, d'Argel, xiquets, i són encantadors. Bueno, claro, són persones... Ja està, punto. N'hi haurà de tot com els nascuts així. Mira, això avui ho he dit en classe, dic, pues igual que n'hi ha gilipolles que són d'ací, pues n'hi ha gilipolles que són d'allà. Jo en el meu poble n'hi ha uns quants, vull dir, I en el meu, i en tots els llocs. I n'hi ha vessants del gilipollisme que per molta història que passi, Vicent, no se curen. Gràcies, Linares. Pues havíem d'acabar amb això, que és l'oració de les mares que interpreten músiques molt famoses, israelianes i palestines juntes. Parlant de barrejar i de mixturar cultures. Pues mira, una manera de rematar el dia estupendo.